Sí, hola. Si m'escolten? Sí. Hola. Sí, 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 se't sent, Jordi. Sí. Va. Per exemple, veus, aquest és un problema. Veus, aquest programa no és accessible. Ja no tenim un pla accessible. Aquest programa mateix de l'Ajuntament tindria que ser accessible totalment. Em sembla molt bé que heu parlat de voreres i tot això, però un pla d'accessibilitat no és només voreres. Jo ho sento molt, però la paraula improvisar és que aquí va de meravella. No es pot dir fer petites actuacions, voreres, ara arreglem aquesta vorera, arreglem això, ara farem un circuit inclusiu a la muntanya, que em sembla molt bé, és un circuit superperfecte. Jo mateix vaig estrenar un a Calella amb el Marc Vives i amb el pare del Kilian Jornet i fan una feina super, super, super meravellosa, però el que no podem fer és un camí inclusiu que costa 7.000 euros i, en canvi, sortir a la carrer i trobar-te una paperera de les caques de gos al mig de la vorera, un fanal al mig de la vorera, una senyal de trànsit, arbres al mig de les voreres, forats... Tenim que començar la casa no per la taulada, sinó pels fonaments. Quants gronxadors hi ha amb els parcs que tenim a Tiana, gronxadors adaptats? No hi ha ni un gronxador. És una vergonya que no hi hagi ni un gronxador en un parc. Després, l'educació també entra en tallers, també es tenen que fer conscienciació. Després, a l'esport també, la cultura. S'ha fet alguna vegada o s'ha intentat o preguntar-se si hi ha gent que va a una obra de teatre o alguna cosa, fer una audiodescripció o fer una obra en llengua de signes? Se sap si aquí a Tiana hi ha persones sordomudes? Després, és que podríem... amb el tema de... amb el tema del transport públic, també, les parades, hem de veure si estan adaptades. I la biblioteca es podria també... s'ha mirat si hi ha una persona que necessiti, per exemple, una ampliació d'una pantalla a biblioteca, que hi ha ordinadors. El que no es pot fer és, petites actuacions i després penjar un tuit dient que hi ha accessibilitat. En principi, això. I em sembla molt bé el pla d'accessibilitat, que se suposa que es portarà, però 500 pàgines semblen molt. No sé de quan... com estarà aquest pla. Tindràs a veure. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Robles i senyor Sales. Sí, senyor Marí. Bé, referent a el que vostè ha fet esment de començar la casa pels fonaments, jo diria que justament aquest pla d'accessibilitat ha de ser el nostre fonament, el fonament de la nostra casa i la nostra guia. Per tant, per nosaltres és molt important tenir una visió global, no? La visió global i seguir aquesta visió global que ens donarà aquest pla d'accessibilitat. En aquest pla d'accessibilitat, sí, les parades ja estan incloses, es fa un esment. I 500 pàgines, li puc dir perquè jo m'he fet, bé, no me l'he llegit perquè és de pe a pa, però realment me l'he vist amb força detall. Hi ha moltes fotografies, molts mapes, no és falla, ja tindrà l'oportunitat de veure-ho. Com que es tracten, com deia, més de 284 trams amb fotografies, mapes, parades d'autobusos, mobiliari urbà, s'omplen les 559 pàgines que té.
Bé, jo només volia dir això. Això no és, per mi és molt important els fonaments del CASA, i els fonaments de la CASA és precisament l'aprovació d'aquest pla d'accessibilitat. Moltes gràcies. Senyor Marí? Sí. Vostès saben que hi ha gent a la vinyeta, gent gran, que no pot sortir de casa seva perquè té unes escales? Ho saben o no ho saben? Perquè si no ho saben, ho tindrien que saber. Moltes gràcies, senyor Marí. Senyor Robles, té la mà aixecada o ja d'abans? Sí, d'abans. Senyor Sales? Sí, a veure, tinc certs dubtes, senyor Marí. Vostè quin tipus de pla vol? Perquè comença a distribuir el pla d'accessibilitat per totes bandes. Que si biblioteca, que si... Estem treballant en el que comenta el meu company, és un pla d'accessibilitat, si és així, ho vol especificat, urbanístic. Però si vol un pla d'accessibilitat d'informàtic, digui que vol un pla informàtic. Si vol un pla d'accessibilitat, digui que vol això. O sigui, deixem de jugar amb el tema d'accessibilitat, perquè és un tema prou seriós per aquest govern, senyor Isaac Salvatierra, i demano que em deixi acabar. Aquí estem jugant a cascar aquest govern amb el tema d'accessibilitat, quan més molt sensible, me deixa parlar, sisplau, i estem parlant de coses molt serioses quan vostès estan fent aquí que és això i tal. Jo el que dic que demano que especifiqui si estem parlant i no obrir tant de camp amb el tema d'accessibilitat. Perquè si no es passarem cada ple amb la mateixa història. Jo li demano, sisplau, que siguem seriosos amb el tema d'accessibilitat, especifiqui ben bé què és el que necessitem. Sap vostè que amb el tema informàtic no és tan fàcil el tema d'accessibilitat? I llavors començar a obrir camps i fer demagògia, i sí, i li diré que si demagògia, que si són les escales al carrer Vinyeta, que si ordinador a cultura, que si... Escolti'm, sisplau, ja vale. Crec que la cosa és molt més seriosa per com està amb això del tema d'accessibilitat. Tenim un pla, revisi'ls, vegin... Ara, si ja d'entrada no els agradarà. Si ja ho sabem que no els agradarà, encara que l'ha fet la Diputació de Barcelona, però no els agradarà. Gràcies. Perdoni, senyor Sales, però un pla d'accessibilitat universal, la paraula ja ho té, universal, abarca tots els àmbits, no el que vostè vulgui. Abarca tots els àmbits. Cultura, esport, educació, urbanisme. Si no, jo no sé, agafi i miri el que vol dir un pla d'accessibilitat universal. S'ho mira i després em respon. No sé el que van aprovar vostès a l'anterior de pla d'accessibilitat. No sé el que van aprovar vostès. Si no saben el que aproven, era pla d'accessibilitat universal o pla d'accessibilitat? Universal. El que vostès van aprovar el ple, ara no demanin un pla universal. Si volen un pla universal, el tornem a aprovar. Jo aniré a revisar com vostè fa, aniré a revisar les actes, si és un pla d'accessibilitat universal o no és així. I si no, l'aprovem en el pròxim ple. Però ja n'hi ha prou. Sisplau, ja n'hi ha prou. Si vol enviar la moció. Sisplau, no entrem. No entrem en discussions, sisplau. Si és universal, si és integral... Les intervencions, hi ha tres mans aixecades i m'agradaria fer el tancament de la pregunta, però intentem fer el ple que sigui un lloc respectuós, intentem que les intervencions siguin moderades i respectem el torn de preguntes i no ens trepitgem els uns als altres, sisplau. Senyora Comas, senyor Salvatierra i el senyor Marí, no sé si té la mà aixecada per seguir intervenint o ja havia acabat. Jo només dir-li al senyor Sales que ha demostrat que ell, de sensibilitat, en té zero en aquests moments. Només m'agradaria dir que un pla d'accessibilitat universal no és només per persones que ho necessitin, perquè un dia vostè, senyor Sales, serà gran i vostè també necessitarà d'aquest pla universal. Només dir-li això. Gràcies.